Des de l'estació de tren de Lleida us expliquem que fa uns mesos vam conèixer un anunci del president de Renfe on explicava la posada en funcionament del servei AVLO, del tren d'alta velocitat a un preu low cost, a partir del 23 de juny, que connectaria Barcelona amb Madrid, i es van anunciar 4 circulacions diàries. Doncs bé, ara que s'han posat els bitllets a la venda, han pogut comprovar com només una d'aquestes 4 circulacions al dia entre Barcelona i Madrid faran parada a la ciutat de Lleida. És per aquest motiu que han plantejat preguntes escrites a través del Senat al govern de l'Estat perquè ens aclareixi per quin motiu només una de cada 4 circulacions d'aquests nous trens AVLO farà parada efectiva a la ciutat de Lleida i amb quin calendari preveuen poder ampliar aquest servei d'alta velocitat a un preu molt més baix, de manera que els lleidatans i les lleidatanes ens en puguem beneficiar.